Todos queremos tener una sonrisa bonita y una imagen atractiva. Nuestra salud oral tiene mucho que ver en ello. La sonrisa la forman los labios, la encía y los dientes, así que cualquier tratamiento que realicemos para mejorar uno de estos tres componentes nos ayudará a conseguir esa estética tan deseada. En Instituto Odontología Mediterránea dibujamos tu sonrisa. Arriba la Festa Major i amb ella les necessàries restriccions de trànsit. Restriccions que començaran dia 31 amb el tall de l'Avinguda Constitució del carrer Vallès fins al carrer Garraf a les 15 hores. El dia 2 d'agost, des de les 5 de la matinada fins 2 quarts de 6 de la tarda, l'Avinguda Constitució romandrà tallada des del carrer Garraf al carrer Empordà amb dos sentits. També el dia 2, la mateixa Avinguda Constitució restringirà la circulació del carrer Esport al carrer Vallès, per preparatius de la festa. El primer dia de Festa Major es tallarà la carretera de Martorell just davant de l'Ajuntament, des d'un quart i 5 de 6 de la tarda en ambdós sentits per motiu de la inauguració de Festa Major. L'alternativa serà l'accés al carrer Esport per l'Avinguda Guatemala, la Creu i la plaça de les Palmeres, o Avinguda Guatemala, carrer Perú i carretera de Barcelona. I el dia 4 de setembre l'Avinguda Constitució des del carrer Garraf al carrer Priorat en ambdós sentits per l'acte del Holy Party. Per altra banda, l'estacionament es prohibirà per tot l'itinerari del correfoc. Plaça Anselm Clavé, carrer Major, Parera, plaça Font de la Roda, carrer Sant Josep Oriol, carrer Catalunya, passeig del Parlament de Catalunya, carrer Montseny i carrer Major a partir de les 18 hores del dia 3 de setembre.